Hola, bon dia a tothom. Vale, abans de començar, dir-vos que a nosaltres el que us hem preparat una molt bona presentació, ja que tota la feina que hem fet la podeu veure a través d'un vídeo que us presentarem a continuació. Bueno, jo vull aprofitar una mica també la presentació que ha fet la Núria i la Marta, una mica sobretot a l'històric que ha fet la Núria ara en relació als informes, perquè penso que és un històric que també es pot aplicar a la feina que hem fet nosaltres en relació a les entrevistes. La nostra idea inicial va ser poder continuar una mica amb la línia de treball de l'anterior edició de la COP, que era poder oferir-vos una eina útil en el dia a dia de la feina que fem els delegats d'execució de mesures. Ens vam centrar en el que és l'entrevista perquè creiem que és una de les eines més importants que fem servir els delegats de mesures penals. El nostre grup s'ha organitzat de la següent manera i el que vam fer és, al llarg del 2015, trobar-nos en diferents reunions, i en aquestes reunions el que vam valorar és una sèrie d'acords per poder començar a treballar. El que vam decidir va ser centrar-nos en el que són les entrevistes inicials, en el que és l'enquadrament de la mateixa, així com el tancament d'aquestes entrevistes. La idea, sobretot, era poder oferir uns documents que serveixin com a guies per tots els delegats, però també pensant molt a les noves incorporacions de delegats que poguessin tenir aquesta guia per poder començar i sentir-se més segurs a l'hora de fer qualsevol tipus d'entrevista. Vam pensar també que el que seria més pràctic i més útil és centrar-nos en el tipus de programa imposat i no tant en la tipologia del delicte. I cadascuna de les guies que presentem es van elaborar en petits grups de treball. És a dir, ens vam dividir una mica la feina i llavors va haver-hi un grup de treball que va fer la guia de primera entrevistes de treball en benefici de la comunitat, el grup de treball de guies d'entrevistes inicials per programes formatius dels diferents tipus, i també es va fer un grup de treball per el que seria l'enquadrament i el tancament de totes les entrevistes inicials. Tots aquests documents els podeu trobar a la plataforma de la COP i us convidem a que els mireu. Bueno, jo, en nom del grup d'entrevistes, pues, volem agrair a la COP, moderadors, entusiastes, grup de treball, bueno, l'oportunitat, la seva participació, i que ara estem aquí tots junts, de nou, per tercera vegada, i que no sigui l'última. I també especialment a l'Esther per Ramon, que ha estat la que ha tirat de tots nosaltres, perquè ara estem aquí. I ara us presentem el resultat de la nostra feina en el vídeo, on hem intentar ser creatius i innovadors. Amb aquesta presentació, el grup d'entrevistes volem mostrar una part del treball creat en la darrera edició de la COP. Un any més, seguint la línia de les edicions anteriors, se'ns proposa com a objectiu general millorar la qualitat de la intervenció dels professionals, i el nostre grup s'ha centrat en una de les eines més importants amb les que treballem, l'entrevista. En jornades anteriors, i a través de la filòloga Teresa Baró, vam poder aprofundir en aspectes centrats en la comunicació verbal i el no verbal. En aquesta edició, una part del treball ha estat centrat en l'elaboració de diferents guies d'entrevista. Hem intentat que sigui una eina útil i pràctica i, alhora, doti de qualitat la nostra intervenció. Després de valorar els pros i els contres, hem consensuat aquestes guies d'entrevista per tipus de programa i no pas per delicte. Aquestes guies fan referència al principi d'intervenció mínima i al propi contingut de les mesures penals imposades. En primer lloc, el principi d'intervenció mínima ha de regir l'activitat dels delegats, i això implica que la nostra intervenció socioeducativa s'ha de centrar en les necessitats individuals de les persones penades. En alguns casos, la nostra intervenció serà més acotada i centrada en aquells aspectes que fan referència al compliment de la mesura,
però en altres caldrà anar més enllà i treballar dificultats que haguem detectat en aquestes persones per tal d'ajustar la nostra intervenció i promoure i motivar el canvi. Així doncs, no podem plantejar el mateix tipus d'entrevista per una persona a la que se li ha imposat un programa formatiu per un delicte contra la seguretat del trànsit, que pateix una problemàtica de consum abusiu o dependència de tòxics, que en el cas d'una persona que, per exemple, consumeix alcohol de forma esporàdica. En segon lloc, el contingut del programa ha estat clau a l'hora de crear les diferents guies d'entrevista. Doncs la nostra intervenció i les àrees a explorar depenen sobretot de la mesura imposada. Per exemple, no fem la mateixa intervenció en un programa formatiu de seguretat viària que en un programa de salut mental. Però és evident que, en canvi, probablement explorarem les mateixes àrees o similars, es tracti d'un delicte d'abús sexual o un d'agressió sexual, doncs són de la mateixa tipologia. Així doncs, i tenint en compte aquests aspectes, hem elaborat les següents guies d'entrevista. 1. Guia d'entrevista per TBC. 2. Guia d'entrevista per PF Vial. 3. Guia d'entrevista PF Vido, Intra i Conductes Violentes. 4. Guia d'entrevista per PF Sexual. 5. Guia d'entrevista per mesures i obligacions consistents en tractaments ambulatoris i o internament de deshabituació i salut mental. Aquests models presenten el mateix format i tots ells comparteixen el punt 1 sobre dades personals i el punt 2 sobre dades del programa. A partir del punt 3, cada model d'entrevista s'adapta al contingut del programa imposat per la instància judicial. Tot seguit, veurem com hem arribat als diferents models d'entrevista, a aquells aspectes que he considerat fonamentals per adequar la nostra intervenció. Per confeccionar aquesta guia, hem tingut en compte el model d'entrevista que ja disposem els AMPA i l'entrevista per a la detecció de consum d'alcohol. El primer que ens hem plantejat ha estat quina informació necessitem i ens és útil per després cercar la entitat adequada per obtenir un bon compliment. Hem indagat que tots els ítems a preguntar ens aportin la informació desitjada, que sigui clara i fàcil de dur a terme, pensant també en futurs delegats que s'incorporin als nostres equips. Que sigui una entrevista dinàmica i no molt invasiva, tenint en compte els perfils de persones més normalitzades, i que ens permeti incidir en els fets. Hem fet un recull de totes les àrees que creiem importants explorar, com són la familiar, acadèmica, laboral, econòmica, salut, àrea delictiva i totes aquelles dades que ens poden orientar per l'execució dels treballs en benefici de la comunitat. Pel que fa a la guia d'entrevista per als programes formatius en matèria de seguretat viària, també hem partit de l'entrevista de TBC que ja disposa l'AMPA, l'entrevista creada per la detecció d'alcohol. Per aquesta guia d'entrevista, tenint en compte que la majoria d'obligacions consistents en programes formatius en matèria de seguretat viària s'imposen per delictes contra la seguretat del trànsit, per conducció sota la influència de substàncies tòxiques, majoritàriament begudes alcohòliques. En l'àrea de salut, hem incidit més a fons en la història toxicològica i en les repercussions que aquest consum ha pogut comportar en les diferents àrees de la persona sotmesa a aquesta obligació. Elaborar la guia d'entrevista per les obligacions de tractament de salut mental o de deshabituació ens hem basat en l'esborrany d'entrevista inicial del protocol de tractament de l'àrea de mesures penals alternatives
tot i que es tracta de la primera etapa d'un treball pendent de finalitzar i, per tant, encara no validat. També, en la nostra experiència professional, a l'hora d'explorar els elements que poden condicionar el compliment d'aquest tipus d'obligacions i amb el model teòric de canvi de Prochaska i Didi Clemente de 1982. Aquesta guia explora aspectes familiars, sociolaborals, econòmics i sanitaris amb especial incidència en la història psiquiàtrica i de consum que ha pogut jugar un paper rellevant en el fet delictiu. Les dades recollides són necessàries per adequar la nostra intervenció a l'estadi de canvi i consciència de la problemàtica que presenta la persona, així com per detectar la mancança en l'accés als recursos comunitaris rehabilitadors existents a la xarxa de salut pública. A l'hora d'elaborar la guia d'entrevista per a PFVIDO, Violència intrafamiliar, conductes violentes, ens hem basat prioritàriament en 1. Model de valoració de RIC segons els fets. Guia d'entrevista general semiestructurada. Valoració extreta del SARA, segons el delicte. Agressió actual amb l'adaptació d'Andrés Puello. 2. La fitxa de derivació a entitats de programes formatius VIDO. 3. La nostra experiència professional a l'hora d'explorar aquests elements que poden condicionar el compliment d'aquest tipus d'obligació. La guia d'entrevista que hem elaborat explora aspectes familiars, sociolaborals, compliment o no de l'ordre d'allunyament, consciència dels fets delictius, acceptació o no dels fets, així com altres aspectes econòmics i sanitaris. Aquesta recollida de dades és necessària per poder fer una valoració de risc en relació a la víctima dels fets, parella actual, situació de consum actiu i no de compliment de l'ordre d'allunyament per tal de dirigir la nostra intervenció i poder derivar més o menys amb celeritat al penat a una entitat formativa per donar compliment al programa formatiu. La darrera guia d'entrevistes fa referència a programes formatius en matèria d'educació sexual en la que hem tingut en compte l'entrevista semestructurada que ja disposem a l'AMPA, el manual de valoració de risc de violència contra la parella, SARA, i el model d'entrevista clínica proposat per Benito Arrojo i Garrido Genovés, Tratamiento para delincuentes sexuales encarcelados, de la Universitat de València. A través d'aquests documents, hem creat una guia d'entrevista que té en compte aspectes que considerem importants a l'hora d'intervenir en persones que han comès aquest tipus de delicte. Hem considerat la possibilitat d'explorar alguns aspectes sobre la sexualitat que hagi pogut induir la conducta delictiva, com són les primeres experiències, la relació que estableix la persona penada entre sexualitat i agressivitat, la satisfacció en la situació sexual actual o les conductes de risc associades al consum de substàncies tòxiques, entre d'altres. En la mateixa línia, i per tal de comprendre millor allò que porta a cometre un delicte sexual, hem valorat incorporar aspectes de l'esfera emocional, com per exemple la tolerància a la frustració o la tendència a la preocupació. Detectar correctament algunes mancances o dificultats d'aquestes persones ens permet adequar la nostra intervenció i ens ajuda a ser capaços de promoure i motivar el canvi per la millora de les relacions. Seguint el treball dels nostres companys en l'edició anterior de la COP, hem creat un document on es concreten aquests aspectes a tenir en compte a l'hora d'enquadrar i tancar l'entrevista. A través del document sobre l'enquadrament de l'entrevista, hem intentat que s'informi de forma clara i concisa sobre l'àrea de mesures penals alternatives i quina és la funció del delegat. Al finalitzar l'enquadrament, l'usuari no ha de tenir cap dubte sobre la seva situació judicial i cal que comprengui que el seu paper és clau per al correcte compliment de l'obligació judicial imposada. En quant al tancament, els punts a seguir tenen una funció clarament reformadora i reforçant de tots els que s'han manifestat durant l'entrevista. Per aquest motiu, un dels punts claus d'aquest moment és l'entrega dels documents de drets i deures del penat,
on la persona confirma per escrit que surt de l'entrevista coneixent la seva posició en tot el procés. Per acabar, cal proporcionar les dades de contacte del DEM, doncs a partir d'aquesta entrevista s'estableix un vincle per a l'execució de l'obligació o mesura imposada. Esperem que aquest treball presentat fins aquí sigui una eina útil a l'hora d'abordar les primeres entrevistes. Podeu accedir a tots els documents a través de la plataforma de la gestió del coneixement. Moltes gràcies per la vostra atenció. Agrair la feina que han fet la Teresa Coy, la Esther Perramon i el Gonzalo López en la elaboració d'aquest vídeo, les hores de dedicació i moltes gràcies a tots per la vostra atenció.